pues estem super il·lusionades perquè les tres des de xicotetes volíem ser reina i dames i què millor que les tres que som cosines se coneguem de tota la vida, n'hi ha molt de nervi, molt de preparatiu, tenim moltíssimes ganes i espero que tot isca superbé, que disfrutem les festes com mai perquè anem a disfrutar-les des de la primera persona i estem super contentes de passar les festes, juntes sobretot. Pues tinc moltíssimes ganes de la presentació perquè és el primer dia, és el dia que m'imposen la corona, la banda, és el dia que està tot el poble en la plaça. Me fa molta vergonya perquè jo soc vergonyosa però tinc moltíssimes ganes. I res, començar-les en la presentació, m'encanta aquest acte, tots els anys he anat a veure les presentacions de les altres reines i el que menys, pues no diria el que menys, però l'últim dia la reina de l'any passat, Sabrina, m'ha dit que l'últim dia és super pesat perquè n'hi ha molta calor, professor, però bueno, se durà, molt bé. Bueno, pues a veure, jo en elles pues, m'educ des de xicotetes, som cosines pues, i hem estat tota la vida juntes, jugant, en el parc, no sé què. Bueno, de tot, ens ho hem passat genial tota la vida i ara podem disfrutar esta experiència les tres juntes lo millor possible. I dir també que els acompanyants també són cosins nostres. Sí. Bueno, jo a Sandra la conec des de ben xicoteta, hem sigut veïnes tota la vida i Tània també perquè venia a la nostra casa, jugava amb nosaltres i tal. I després ens enterarem de que també eren cosins. Eren cosins i superbé. Tenim moltes ganes, molta il·lusió de viure això juntes, una experiència nova per les tres i jo crec que s'ho passarem molt bé. Me proposaren que José Vicente me digué que podia estar tocant, però després de pensar tot el que tenia que preparar, tratge, últims preparatius, que venen a ma casa, tinc que fer-la convidar i tal, jo vaig decidir que millor no tocar, me sap supermal perquè tenia moltes ganes i més el meu any. Tenia moltes ganes de tocar en el concert de festes, però com n'hi ha molt de preparatiu no podia anar als assajos ni res. Però bueno, ja començaré quan passi tot això. Estic molt il·lusionada i moltes ganes de veure a mon pare, al meu germà allà al tocant i a tots els meus companys de la banda. Pues Iza, moltes gràcies per acompanyar-me en això. Jo sabia que podia comptar amb tu. Bueno, i espero que estigues aguantant-me la potreta i jo a tu. I se ho anem a passar molt bé, ja veuràs. I Marc, tu també. Bueno, Marc, moltes gràcies perquè jo no sabia que anava a tindre acompanyant i ha sigut una gran alegria tindre't, així que espero disfrutar el màxim al teu costat i que m'aguantes tu a mi també i jo a tu. Pues jo en el meu qüestió Arturo estic superencantada, estic supercontenta de que sigui el meu acompanyant. Des del primer dia li vaig dir, Arturo, per favor, vols ser el meu acompanyant? I ell en una sonrisa gegant me deia que sí i estem tota la família supercontents perquè tots som família, tots se queden en casa i anem a passar-se-ho superbé aquestes festes. Pues este any ens encantaria que participara la major gent possible del poble, que tota la gent estigui superinvolucrada en les festes, que no ploga sobretot, que disfrutem moltíssim tots, nosaltres, vosaltres, tot el poble i esperem que sí perquè tenim moltes ganes i a veure si enguany que n'hi ha dames també i un col·lectiu com són clavaris i clavarieses de molta gent, esperem fer bona festa, disfrutar moltíssim i passar-se-ho superbé. Pues vos convidem a tots, gent de Benifaió i gent de fora, que participeu en les festes de Benifaió, unes festes estupendes, magnífiques, tant en paelles com el ball de gala, el ball de festes, o sigui, el sopar de festes, correfocs, l'acordar, tot, la presentació, clavaris de clavaries, és la de la reina de les festes i dames. Pues bueno, ja incorporat dins de tota la festa i de tot el mogolló, anem a fer unes festes més o menys de la mateixa dinàmica que s'ha portat fins ara, ha estat durant aquests anys, i començarem per la presentació de la reina en el poble dels clavaris i cada dia tindrem unes actuacions, i tindrem el dia el sopar del càncer, tindrem els discomòbils per a la gent més jove, les clavaris i les clavarieses, també tindrem sopar per als jubilats, tindrem sopar del càncer, tindrem sopar de festes, el ball de gala, on estaran tots els col·lectius, ja també tindrem d'esports, podem dir la carrera, farem el diumenge passat la carrera de bicicletes, ara demà ja farem la carrera a peu, tindrem el famós partit de futbol de Benifaió Almussafes i entre tots també tindrem pels infantils i entre tots complirem cada dia i omplirem cada dia de coses perquè la gent vinga i per la gent visga el que són les festes.
des que has... Bueno, pues l'experiència és una miqueta... Te desborda un poquet, però bueno, pràcticament totes les festes estaven ja pràcticament tancades. Jo he tingut ja al final pues, reunir-me més que res en els col·lectius perquè me conegueren, perquè saberen que era jo la nova regidora. Entonces, pues, ens han reunit en les de les dames de casa, en els dos Som i Estem, els de la CEMER, que són els que estan venent els llibrets de solidaris, els llibres de festes. Ens han reunit en les clavaries i clavarieses, en les penyes de coet i del xiflec. Pràcticament ha sigut reunir-me en tots per poder que me coneguen i saber més o menys com va l'assumpte, però bueno, sí, ha sigut una miqueta desbordant, però poquet a poquet tot. Pues bueno, la veritat és que estem orgullosos i estem molt contentes perquè avui sí que tenim representació per la gent jove, com és per la reina de les festes, com és Sandra, i en les seues dues dames d'honor, Tània i Mabel. Elles representaran pràcticament el que són totes les festes, tots els actes oficials, nosaltres estarem en companyia d'elles, i la veritat és que sí, que de veritat estem contentes i esperem que aquesta trajectòria siga ja durant tots els anys, perquè han passat uns quants anys sense representació. Però jo crec que avui ens ho passarem bé i elles disfrutaran i nosaltres també. I sí, elles aniran al pato, els acompanyaran als clavaris i clavarieses, nosaltres també anirem en tot el que puguem i les acompanyarem en tot el que siga. A veure, els actes jo com a regidora encara no n'he viscut cap, però com a ciutadana del poble sí, els ha viscut tots i a mi realment les festes m'agraden totes. Diguem, com a regidora ho viuré d'una altra manera, ho viurem més en primera fila i esperé que m'agraden tots. Però el que menys no crec que me n'agradi cap. Les professors se tenen que anar, la calor l'anem a passar igual, la presentació tenim que estar allí acompanyant a Sandra i a Mabel i a Tània i en tot el que siga jo acudiré, perquè no crec que disfrutant, però són intenses i tota la setmaneta la tindrem un poquet intensa, però a disfrutar de tot. Bueno, pues desde el Ayuntamiento de Benifaió se pretén seguir la línea pues, que desde la Corporación Municipal s'ha seguit en esta legislatura passada. M'intentar pues, treballar junt a les dues regidores, la meva companya Júlia, pues, que ja no continua en esta legislatura, tant com la regidora de festes actual, Meranyó, pues, intentar complementar una programació en la que tots els veïns i veïnes de Benifaió se senten identificats i representats en els actes que s'organitzen. Com sabeu, hi ha dues festes molt típiques de Benifaió, que és el Pato i la Processó del Foc, a les que, aprofitant que avui donem inici a les festes patronals, convidar a la gent a que les pugui gaudir de primera mà. Després també tenim totes les festivitats religioses i els seus col·lectius que Xula Iglesia mantenen la tradició any rere any, també, com no pot ser d'una altra manera, en col·laboració de l'Ajuntament. La qual cosa també vull aprofitar aquest espai per agrair a tots els col·lectius de clavaris, clavarieses i entitats que se volquen en un mes complicat, perquè a vegades el mes d'agost és un mes complicat, però se volquen en intentar que el poble de Benifaió n'hi hagi festa al carrer. I després també tenim una sèrie de programació musicals, la banda de música de la SAM, en Amics de la Música, dos concerts molt bonics. Després també tenim el sainet, monòleg, actuacions musicals, orquestres, discomòbils per als més joves, activitats infantils, que també un acte important que és l'homenatge als majors, que l'any passat malauradament va ser un any complicat perquè ens va ploure i no vam poder celebrar. També com a novetat, aquest any s'incorpora el sopar del càncer dintre de la programació de les festes. Després continuarem en tota la programació de Cordaes, que en col·laboració també amb la penya del Xiflec i del Coet, és una tradició que s'ha mantenint a Benifaió. En resumen, perquè no vull tampoc enumerar, però segur que me dice algo, perquè són 15 dies de molta intensitat de programació i la veritat és que em pensem que la programació s'ha quedat completa, va ser un any d'impàs, un any electoral sempre és un any d'impàs, però pense que els veïns i veïnes de Benifaió van a gaudir de les activitats que des de l'Ajuntament sempre amb molta estima i molt de carinyo organitzem per a tots els veïns i veïnes de Benifaió. I clar, com no pot ser d'una altra manera, la presentació, avui és la presentació de la Reina i les Dames, és un dels actes claus dintre de les festes de Benifaió, de fet donem inici en aquest acte tan important. Avui seran presentades la Reina i les seues dues dames, a les quals només tinc paraules d'agraïment
tant a elles com a les seues famílies per implicar-se en una tradició que l'any passat vam celebrar 50 anys de Reines i la veritat és que això, paraules d'agraïment per implicar-se en la festa de Benifaió, pel seu esforç que realitzen o que han realitzat durant tot l'any, en el que avui veuran tot aquest esforç recompensat de segur en l'acte que hem intentat que siga el més bonic possible. És un acte per a elles, vull donar-les les gràcies, que estarem totes les festes al costat d'elles per a el que puguen necessitar i que també ens sentim orgullosos que tant la reina com les dames ens representen a tots i a totes les veïnes de Benifaió com a la institució més important de festes. En finalitzar la presentació també tindrem un musical que se diu El Gran Cabaret, que esperem també que vos agrade a tots i a totes. A veure, sí, com hem dit, avui donem inici a les festes a la presentació de la reina i de les dames i demà dissabte presentarem els dos col·lectius de joves que són les claverisses de la Mare de Déu d'Agost i els claveris de la Divina Aurora, que aquest any són també una part fonamental i els protagonistes i, com bé s'ha comentat, són els representants de tota la gent jove de Benifaió en aquestes festes patronals. De cara a ells dir-los que són un col·lectiu increïble, que ells són una part fonamental de la festa. També voldria agrair-los tota la tasca que fan durant un any buscant-se finançament per a fer unes festes, com sempre tots tenen il·lusió i donen el millor de si per a oferir unes bones festes a tots els veïns i veïnes de Benifaió. La qual cosa, això ha d'anar sempre acompanyat també en el recolzament del poble, de tots els veïns i veïnes que hem de participar en les festes, eixir al carrer, en harmonia, intentar acudir a lo màxim de programació perquè és molt d'esforç el que hi ha darrere, en aquest cas dels col·lectius de clavaris i clavarieses per a dur endavant la festa i quina millor manera de veure's recompensat que en la participació i que en els actes que ells programen amb molt d'esforç la gent de Benifaió, els veïns i veïnes participen perquè això és la millor recompensa. Per tant, aprofito aquest espai per a convidar a tots els veïns i veïnes de Benifaió que participem de tots els actes i molt especialment dels actes que organitzen els col·lectius, en aquest cas la gent jove, perquè és molt d'esforç el que fan i la veritat és que és molt d'agrair que després veure recompensat la participació de les veïns i veïnes de Benifaió. El meu millor desig i de tots els meus companys i de la corporació és que en aquestes festes que avui comencem el poble de Benifaió sí que siguin dies de passar-ho bé, d'eixir al carrer, de divertir-se, en harmonia, en germanor, de conviure, tota la programació que se realitza. La veritat és que veure bon ambient en el carrer, veure els carrers plens, les actes que se programen, que la gent participe, això és el millor desig, i que les festes se desenvolupen amb normalitat i que no passa res. És el que primer uno pensa quan avui te sentes i dius comencem unes festes 15 dies per davant aproximadament o no arriba, però uns dies de molta intensitat i el meu millor desig és que el poble de Benifaió s'agrade la programació i que participe. Després, d'altra banda, no ens podem oblidar d'agrair a les persones que estan darrere, que moltes voltes no se nombren o no se fa un agraïment públic i pense que ho deguem fer, que són les persones que treballen per darrere, com poden ser tots els treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Benifaió, a Protecció Civil, que d'una forma desinteressada acudixen i participen en tot per a vigilar que els actes se desenvolupen de forma correcta, a la policia local, a tots els voluntaris que també participen en les festes i a tots els col·lectius que estan implicats en la festa i que d'una forma pràcticament desinteressada col·laboren per a que entre tots aquests dies tinguem més festa en Benifaió.